Eh, moltíssimes gràcies a la directora d'aquesta casa per acollir-nos. Ara ho comentava, més, en pocs mesos la segona vegada que, que ens obriu les portes. Vam presentar fa uns mesos una publicació de la Direcció General i avui tornem amb aquesta sessió eh, de les que anomenem divulgatives, si voleu. No? Eh, pretenem des de la Direcció General eh, mirem d'anar fent una feina per explicar, la diversitat religiosa del nostre país un país que evidentment ha canviat molt en els darrers anys des de molts punts de vista però també i és el que ens pertoca a nosaltres també ha canviat molt en els darrers 15 a 20 anys eh, si ens centrem en el tema religiós per fer-ho eh, amb la doctora Elena de Boton ens hem entre cometres repartit la jornada jo faria una part més aviat introductoria els presentaria eh, breument unes, unes dades si voleu sobre aquesta, sobre aquesta diversitat religiosa i en canvi la doctora Elena de Boton a partir d'un treball que va, que va fer el propi Consell Assessor de la diversitat religiosa doncs farà una mica l'exposició eh, a partir, si voleu, de les dades que com a director general us puc eh, presentar, doncs una mica la reflexió del què caldria fer o del que creiem, del que es creu que cal fer o com es creu que es pot abordar aquesta diversitat religiosa al país. Eh, com a, com a, com a, si voleu, com a dada curiosa, eh, no, sé si, no, no ha passat, no ha tingut massa, massa relleu, però aquests dies es coneixia l'últim baròmetre del Centre d'Estudis d'Opinió i no sé si algú de vosaltres haurà recollit aquesta dada que ara comparteixo amb vosaltres. El 50% dels catalans, el 50% dels ciutadans d'aquest país, tenen els quatre avis, tots quatre nascuts fora d'aquest país això és eh, això és interessant si parlem de, de diversitat religiosa en molts altres eh, àmbits pot ser interessant la dada si parlem de diversitat religiosa és evident i qui us parla és el primer que mira de diferenciar sempre el tema de la diversitat religiosa del tema de la immigració hem de fer un esforç tots plegats de separar perquè evidentment eh, unes famílies podien haver arribat aquí fa una colla d'anys, però ja hi ha fills d'aquestes famílies que van arribar que són nascuts aquí i plenament ciutadans d'aquest país i per tant aquesta relació que de vegades encara tots plegats i els mitjans de comunicació eh, van repetint d'immigració i, i religions en plural, ho hem d'anar ho hem d'anar evitant eh, no? però insisteixo, tot i que sóc el primer a intentar evitar aquesta relació, eh, és interessant retenir que el nostre país s'ha anat configurant eh, amb els anys, hem estat històricament un país on ha anat arribant gent d'arreu del món, fins al punt, insisteixo, que en aquests moments el 50% dels ciutadans d'aquest país tenen tots quatre avis que han nascut fora del nostre país. Bé, dit això, eh, volia entrar... Us he preparat una presentació. Per per plantejar quina és aquesta diversitat religiosa en el nostre país, us, el que faré és presentar-vos el que en diem dos instruments d'anàlisi. És a dir, la direcció general s'ha dotat d'unes eines que li permet estudiar o conèixer quina és aquesta diversitat religiosa. Abans de començar, una nota, si voleu, aclaratòria. Eh, ens calen aquestes eines perquè el nostre país, a diferència d'altres països de la Unió Europea, en el nostre país no hi ha cap registre oficial sobre el nombre de creients de les diverses tradicions o confessions religioses. Això és així per imperatiu constitucional, és la pròpia Constitució la que estableix que no es pot demanar a ningú sobre quines creences professa en base a aquest principi constitucional, doncs, insisteixo, no hi ha dades oficials. Així com en altres països, fa, fa 15 dies teníem aquí a Barcelona el ministre de Fets Religiosos de Romania, per exemple, no? I parlant de tot això es va quedar ben sobtat, perquè en el seu país, amb tota naturalitat o normalitat, a l'hora de fer el cens, una de les dades que es demana és les creences religioses. No? El Regne Unit també succeeix i en funció en aquests països, en funció de la resposta dels ciutadans, doncs, el govern col·labora econòmicament més o menys amb una església o amb una altra. Bé, insisteixo, en el nostre país això no ho tenim i per tant el govern s'ha dotat d'uns instruments per poder conèixer la primera Eh, suposo que considereu que la primera necessitat per poder intervenir, per poder actuar enfront d'aquesta diversitat és conèixer bé de què parlem. No? Bé, doncs, insisteixo, el que presentem són dos instruments. Ai. El primer dels quals l'anomenem el mapa religiós de Catalunya. Aquest és eh, un instrument que, tal com us posem aquí, l'interès o, o el que és més interessant d'aquest instrument és que tenim dades, ja en aquest moment, d'una colla d'anys. Perquè es va començar eh, el 2001, pràcticament això vol dir quan es crea la Direcció General de Fets Religiosos. La direcció es crea l'any 2000 i el primer que pràcticament va haver de fer la direcció en aquell moment insisteixo, és conèixer quina era aquesta diversitat, quina era la realitat de la diversitat religiosa al país. I us comentava que lo interessant és que a hores d'ara, com que s'han anat fent progressives actualitzacions, hi ha una... Una, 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 tenim la possibilitat d'estudiar com ha anat evolucionant aquesta, aquesta diversitat. Primera cosa a tenir en compte per això, aquest mapa el que ens mostra, el que ens està fotografiant, si voleu, és els centres de culte, és a dir, els llocs on es reuneixen els fidels, els creients de les diferents tradicions o confessions religioses. Això és fruit d'un treball de camp eh, no hi ha igual que us deia que no hi ha dades eh, sobre el nombre de creients a dia d'avui encara no pots anar senzillament a un registre únic en el país per consultar eh, registre oficial vull dir per consultar quins centres de culte hi ha i on són hi ha una multiplicitat de fonts d'informació i el que s'ha anat fent, deia, des de l'any 2001, és encomanar periòdicament, a, a, ho teniu aquí també, a un grup de recerca de la Universitat Autònoma, que ha anat, entre cometes, pentinant el país, més enllà de consultar aquestes fonts, registres diversos, però, en bona mesura, el que s'ha fet és eh, recórrer el país per anar localitzant aquests centres de culte. la informació que conté això que anomenem el mapa eh, religiós és molt abundant. Jo faré ara només una pinzellada, us donaré dos dades i seguirem endavant. Però per animar-vos els que hi tingueu interès, si això funciona... Aquest és el web de la Direcció General de Fer Religiosos, i en un apartat del web trobaríeu el mapa religiós. A la part inferior d'aquest apartat teniu diverses eh, pestanyes on hi ha totes les dades, tota la informació, hi ha un informe general de la feina eh, de l'última actualització que és del 2014, no sé si això us ho havia dit, les últimes dades que tenim, que jo puc presentar-vos, són a 31 de desembre de 2014, en aquest moment estan treballant eh, un altre equip de gent que està fent l'actualització del 2015 El... si cliquéssiu mapes per confessions després en veurem algun podeu eh, És igual. En qualsevol cas, després ho diré, tenim les dades o presentem les dades per confessions, per comarques, etc. Aquí, insisteixo, en aquest apartat del nostre web hi ha tota la informació que és molt, molt, molt àmplia. En l'última actualització d'aquest mapa també vam incorporar eh, uns vídeos que aquí tingui una estona us convido que eh, també els consulteu hi ha tres treballs sobre joventut, que és, un, és una qüestió que interessa i, si m'apreteu, preocupa a les diverses tradicions o confessions religioses gairebé en general. Hi ha una coincidència sobre la joventut i la religió. Doncs, bueno, hi ha tres eh, treballs sobre la joventut i el protestantisme, l'islam o, el, o la religió dels sikhs no m'allargo, insisteixo, ho teniu en el web. Bé, eh, què us destaco jo d'aquest mapa de les religions? Perdó, de, de mapes religiós. Primera dada. Us comentava que el mapa ens fa una fotografia dels centres de culte. Doncs a 31 de desembre les xifres són 8 no, 8.061 centres de culte al total, dels quals 6.701 de la confessió, evidentment majoritària al país, catòlica, i la resta del que anomenem confessions minoritàries sumarien, sumaven 1.360 centres de culte. Deixeu-me fer una nota entre parèntesis o una nota a peu de plana. segurament, segurament, el percentatge aquest que teniu en pantalla, tot i que és molt com us el presentem, segurament no seria tan a favor de l'Església Catòlica si no es comptabilitzessin dintre dels centres de culte catòlics aquells centres que pràcticament només funcionen un dia a l'any, però com que funcionen ni que sigui un dia a l'any per una festivitat patronal, una ermita, segons quins santuaris, etc. Hi ha centres de culte que no tenen una activitat ni diària ni setmanal, però, però funcionen, entreneu-me. Vale? Per tant, hi són comptabilitzats. Eh? No sé si això s'arriba a apreciar, però insisteixo, en el web teniu totes aquestes dades. Eh? A la part inferior, aquí hi ha aquesta xifra dels 8.061 que ve de la eh, diapositiva anterior i això repartit horitzontalment en les diverses tradicions o confessions religioses podeu veure el pes de major a menor eh, l'església catòlica les esglésies evangèliques eh, l'islam testimonis de Jehovà etcètera. Després, al comentar l'altre instrument que tenim per analitzar o estudiar o conèixer aquesta realitat, eh, tornaré eh, eh, a fer-vos un comentari que ara faig. Eh, quan observem no els centres de culte, sinó els creients de les diferents confessions, aquesta, aquest ordre eh, que apareix en aquesta diapositiva canvia perquè hi ha més centres de culte o esglésies evangèliques que oratoris o mesquites. Però, insisteixo, si, ens, si observem el nombre de creients protestants, o evangèlics o musulmans, aquí s'inverteix. Eh? Per la pròpia, pel propi taranà del món evangèlic, eh, no em corregeixi, Sílvia, per favor, però eh, és molt freqüent que petites comunitats de seguida eh, es doten del seu propi eh, espai, de la seva pròpia església. En el món de l'islam això no és forçosament així i per tant hi ha eh, grans comunitats fent servir un espai de culte, un centre de culte. Aquesta seria la foto. Teniu també les dades d'acord amb els diversos eh, eh, anys que s'han anat actualitzant, etcètera. Per fer una gràfica molt visible d'aquestes religions o confessions minoritàries, en deu anys el titular seria que pràcticament han doblat la seva presència en el nostre país, de 700 a 1.360. Ja sé que no arriba a doblar, però com a titular pràcticament el món d'aquestes confessions minoritàries pràcticament doble la presència de centres de culte al país. Us deia abans a l'entrar al web que les dades aquest any, aquest any, o millor dit, l'últim any que les hem actualitzat, hem fet un esforç important per presentar-les de manera molt gràfica, molt visual. Això és una novetat. De les anteriors actualitzacions no hi havia aquest treball gràfic que ara us presentem. Us deia abans, a l'entrar al web, que les dades les presentem per confessions religioses i per comarques de Catalunya. De cadascuna de les confessions hi ha una fitxa com la que teniu en pantalla. Aquí hi ha molta informació, a vegades un pensa que si n'hi hem posat massa, però bueno, aquí hi ha molta informació perquè teniu a la part central el nombre de centres de culte que teníem comptabilitzats a 31 de desembre. Tenim quina llengua majoritàriament s'usa en les celebracions en aquestes eh, esglésies. Tenim com ha anat augmentant el nombre de centres. Tenim d'alguna manera la procedència eh, geogràfica dels, dels ciutadans que es reuneixen en aquestes esglésies, etc. L'altre eh, treball que hem fet és presentar les dades comarca per comarca de cadascuna de les comarques diem si hi ha una, dos, quatre, set o deu o tretze confessions eh, religioses. Arreu de Catalunya tenim en aquest moment tretze, les tretze principals tradicions religioses són presents en el nostre país. Concretament teniu en pantalla l'Alcamp, doncs l'Alcamp en aquest moment, 31 de desembre, hi havia constància de la presència de quatre tradicions religioses pels signes, si no s'arriba si no a llegir la lletra, doncs eh, en aquest cas, esglésies evangèliques, eh, budisme, eh, testimonis de Jehovà, islam, etc. Perdó, minoritàries, eh? La, la, la imatge comarcal és de les minoritàries. Bé, l'altra eina, vaig una mica de pressa, eh? Perquè si no l'Helena... <laughs> L'altre instrument, ja no observa llocs, llocs eh, físics, espais de culte, centres de culte. L'altre és eh, un, un, un baròmetre, és una enquesta que vam fer per primera vegada l'any 2014. En aquest cas, d'aquí no hi ha aquesta possibilitat que ja us deia que ens ofereix el mapa religiós que ens dona ja una trajectòria i ens permet analitzar l'evolució. En el cas del baròmetre, confiem aquest any 2016 a tornar a fer aquest baròmetre i començar a tenir, per tant, l'evolució. però no us podem presentar l'evolució perquè no s'havia fet mai un treball específic dedicat a la creença religiosa i a com, a, a com percep el ciutadà aquesta diversitat religiosa. Sí que és cert que en el baròmetre que periòdicament Uh, efectua el Centre d'Estudis d'Opinió alguna pregunta, pràcticament sempre, alguna pregunta sobre si un és creient o no és creient, alguna pregunta, poc o molt, el Centre d'Estudis d'Opinió sempre havia anat introduint. Però insisteixo, específicament un treball sobre la religiositat no s'havia fet fins l'any 14. Fonamentalment, preteníem, amb aquest estudi, dues coses. Una, com es defineixen els ciutadans del nostre país en relació a la religió o a la religiositat. I l'altra qüestió és l'opinió dels ciutadans sobre aquesta religiositat. És diferent, eh? Una, si un se'n considera o no, i l'altra qüestió, què opina sobre la religiositat i com, i com, com viu, no? A mi m'agrada explicar quan parlo d'aquest baròmetre, evidentment sóc conscient de que qualsevol enquesta serveix pel que serveix, no he cregut mai que una enquesta eh, sigui res més que una enquesta, però eh, amb dues pinzellades o tres us vull presentar una mica com es va fer aquest treball perquè per nosaltres el com es va fer ens mereix bastanta eh, seriositat. Els experts, jo no ho soc, però els experts en sociologia eh, ens diuen que el com es va fer eh, dona bastanta seriositat als resultats que us podem presentar. Són 1.600 persones entrevistades, no telefònicament, són 1.600 persones a les que l'entrevistador va anar fins a casa d'aquestes persones i va ser una conversa llarga, són un, una pila de preguntes, no eren sis ni set, hi ha una pila de preguntes sobre totes aquestes qüestions. No és telefònica expressament, perquè si penseu dos minuts, eh, no és possible fer aquestes telefòniques als mòbils, perquè fins a dia d'avui no hi ha un llistí telefònic dels mòbils, dels números de telèfons mòbils i per tant quan ens fan aquestes telefòniques és a base d'un llistí de telèfons i tal com se'ns se va explicar en aquell moment eh, fer una enquesta d'aquest tipus via telèfon hauria deixat de banda tota una sèrie de col·lectius de ciutadans que viuen al nostre país amb unes situacions, si voleu, de relament eh, doncs, doncs, més provisionals que, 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 que per tant no tenen eh, aquesta solidesa i un, i un domicili, si voleu, eh, definit o, o massa definit i per tant un número de telèfon fixe, etc. Per tant, les enquestes són o van ser presencials, són 1.600 eh, entrevistes era un encàrrec que vam fer, penso que ho he dit, al centre d'estudis d'opinió del propi govern de la Generalitat. També aquí, eh, només entrem un moment, tot, jo us podré presentar quatre dades d'aquest treball, però tot el treball en el seu conjunt està també publicat en el nostre eh, web. Si tornem a estar al web de la Direcció General, a l'apartat dedicat al baròmetre i a la columna de la dreta al costat dret teniu resultats globals no sabem si s'obrirà això és un document de moltes planes aquí hi ha aquí hi ha totes les taules eh, tal com el centre d'estudis d'opinió eh, evidentment les primeres són la definició de la mostra però de cadascuna de les preguntes eh, per edats, per, per poblacions, etc. està totalment segmentada hi ha molta informació eh, convido a qui tingui interès a remenar i a conèixer insisteixo perquè jo us podré dir algunes, eh, us podré presentar algunes de les pinzellades d'aquest estudi però la, el, tot ell, insisteixo té eh, realment molt d'interès Bé us deia 1.600 eh, enquestes, 60 preguntes, eh, pels entesos aquí hi ha el marge d'error, marge de confiança, el que us deia sobre eh, la, la confiança que ens mereix l'estudi, una altra dada que a mi m'agrada assenyalar és que es va fer un esforç molt important a l'hora de seleccionar la mostra. Aquests percentatges que teniu són molt importants per la pròpia fiabilitat de l'estudi que presentem, perquè si al país hi ha una sèrie de percentatges de població que ve de fora, i ja ho hem dit, en bona mesura aquesta diversitat religiosa ens ha arribat a través de, de, de moviments migratoris, en bona mesura, doncs si no haguéssim fet un esforç d'anar a entrevistar també a gent que ha vingut de fora amb la mateixa proporció que aquesta gent forma part del país, hauríem tingut uns resultats esbiaixats. Doncs vam fer aquest esforç a l'hora de fer o de seleccionar, d'establir la mostra. Bé, aspectes que preguntàvem en aquesta enquesta és quin nivell té el ciutadà, quin nivell de coneixement té sobre aquesta diversitat, quina és la seva identitat religiosa, si en té, què en pensa de l'educació religiosa, de l'àmbit relió de les religions en les relacions personals, quina percepció té sobre la llibertat religiosa, quin grau d'acceptació sobre aquesta diversitat i què en pensa de les polítiques públiques relacionades amb aquesta diversitat. Aquests són els capítols que eh, conté amb, capítols amb els que estructuràvem aquesta enquesta. Ràpidament de cada capítol, d'aquests un parell o tres de dades. Primera, digui'm, si us plau, el nom de les confessions religioses que coneix. I aquesta era una pregunta que se'n diu de coneixement espontani, és a dir, que no els hi passàvem una llista perquè marquessin, sinó que li dius al ciutadà digui'm quines religions coneix. bueno, doncs els resultats són els que teniu en pantalla. Ara li preguntes al ciutadà de manera diferent, ara dius ara jo li faig la llista i digui'm vostè de cadascuna d'aquestes confessions li sembla que ho coneix o que no ho coneix o en quina mesura ho coneix bueno, doncs la ratlla vertical us la posem perquè seria el 5, seria l'aprovat no? doncs, eh, doncs només, només el catolicisme eh, obtindria aquests 6,59 de les altres confessions qui més qui menys de, confessa, contesta que, que, que no ho coneix no? encara sobre aquest coneixement ara li preguntes si coneix que tenen presència en el nostre país una sèrie de confessions no? i les dades eh, són diferents un doncs, li sona que sí, que, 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 que tenen presència, no? que tenen centres eh, de culte. Aquesta dada que teniu en pantalla a mi m'agrada especialment eh, destacar-la i la poso sempre en consonància amb la primera sobre el grau de desconeixement. Quan preguntem, quan varen preguntar a la gent fins a quin punt coneixien aquesta diversitat, ja heu vist que el desconeixement és molt important. Però a mi m'agrada a continuació posar aquesta dada que tenim en pantalla perquè preguntes, és important tenir uns coneixements mínims sobre les confessions religioses i d'una manera àmpliament majoritària la gent respon que sí. Jo explico que com a director general per la direcció general eh, és una satisfacció aquesta resposta. No? perquè ens anima a fer la feina, perquè el, el, el desconeixement de la primera eh, eh, diapositiva que us he mostrat eh, ens obliga, ens sembla com a govern, a treballar des de la direcció general per donar a conèixer aquesta diversitat, perquè estem convençuts que només en la mesura que la ciutadania conegui podem anar teixint, podem anar eh, treballant per un àmbit de convivència entre tots els ciutadans del país, des del desconeixement això és francament impossible per tant si hi ha un gran desconeixement se'ns gira molta feina però aquesta fotografia que tenim en pantalla deia jo que ens anima perquè el ciutadà reconeix que no en sap de tot això però alhora afirma que val la pena conèixer no? el segon bloc de l'enquesta era sobre la identitat religiosa. La primera pregunta vostè té o no té creences religioses? doncs la majoria de gent afirma que sí. Es considera practicant aquesta pregunta surt eh, en treballs d'aquest tipus, a la resta de l'Estat o a la resta de la Unió Europea, eh, sempre, més o menys, en aquesta línia. Sempre hi ha més gent que es considera religiosa que gent que eh, afirma ser practicant d'aquella religió. Aquesta altra diu, amb independència de que vostè sigui practicant o no, quina és la seva religió? Aquesta és, i aquí entre parèntesis hi ha unes dades, preneu-les senzillament com a, com a un senyal perquè sapiguem de què estem parlant, perquè torno a dir-vos el que us he dit abans, en el nostre país no hi ha dades oficials sobre nombres de creients, per tant, a partir d'aquest treball eh, sociològic hem traslladat el percentatge que, de, de la gent que afirma ser d'alguna d'aquestes confessions, l'hem traslladat a la població del nostre país. Per tant, perquè ens puguem fer una idea de quin és el volum doncs, dels fidels d'una tradició religiosa o d'una altra, teniu entre parèntesis uns números absoluts, però de debò, entre parèntesis. Eh? Aquesta és la que jo us deia que, d'alguna manera, calia posar-la en relació amb la diapositiva sobre centres de culte. Si parlàvem de centres de culte, evidentment, en primer lloc, catolicisme, en segon lloc, ja ho he explicat, les esglésies evangèliques, en tercer lloc, la religió musulmana al món de l'islam. Si parlem de fidels, de creients, us deia, s'inverteix. En segon lloc, perdoneu, tenim, i tercer, els que afirmen no tenir eh, creences, no creure, però si tornem als que tenen creences, tenim en segon lloc, darrere del catolicisme, l'islam, en tercer lloc, el cristianisme evangèlic, perdoneu que no hi cabia a la columna les esglésies evangèliques d'acord? una pregunta sobre si un acudeix o no acudeix a actes de culte per, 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 per saber una miqueta més sobre la identitat és a dir, més enllà que vostè em digui doncs que és catòlic més enllà que m'ho digui acudeix o no acudeix en quina freqüència acudeix doncs teniu aquí eh, allò que dèiem, la pràctica i la, i la consideració d'un mateix com a creient és diferent. Bé, tercer capítol, sobre educació religiosa. Si va educar o no va educar o si està educant els fills segons els preceptes d'alguna religió, majoritàriament sí, ja ho teniu. Si ara, si, perquè l'anterior era si va educar o està educant, si ara un li preguntes a aquells que evidentment no en tenen encara si ara tingués fills vostè eh, les dades canvien com podeu veure està a favor que els pares puguin sol·licitar a l'escola que els seus fills segueixin classes de religió confessional, és a dir, de la pròpia religió, no parlem de cultura religiosa en aquesta pregunta hm? és a dir està vostè d'acord que l'escola li ofereixi al seu fill religió catòlica, o religió o de, de protestantisme o d'Islam. Eh? Les dades eh, són bastant conegudes en el país, això sí que ha anat sortint en treballs diversos, no hi ha, no hi ha una gran eh, consciència de que això eh, sigui el que cal oferir a l'escola. En canvi, la següent és molt interessant des del nostre punt de vista, està a favor que el sistema educatiu incorpori una nova assignatura que doni formació a tots els nens sobre les principals religions del món, aquí com podeu veure, de manera àmplia, àmpliament majoritària, si sumem totament a favor i més aviat a favor, eh? perquè fos més visible, en el verd teniu la suma. Això està, us dèiem abans, aquest treball es va fer a finals de l'any 2014. En aquest moment, ja el Departament d'Ensenyament, el Govern de Catalunya, ha posat en marxa una assignatura justament eh, en aquest moment és alternativa perquè continua sent un dret dels pares a dia d'avui. Eh, la legislació és la que és i, per tant, a dia d'avui, fins que no canviem les lleis, els pares poden eh, sol·licitar eh, que els seus fills segueixin classe de religió a l'escola. Però els que no la sol·licitin, a l'ESO des d'aquest curs els que no sol·liciten classe de religió forçosament ja estan fent una assignatura alternativa en la qual, entre altres aspectes, però en la qual eh, es presenta aquesta diversitat religiosa als nois i noies del país. Nosaltres considerem que és un pas interessant. Relacions personals, és a dir, diversitat religiosa en les relacions personals, coneixes o no coneixes gent amb creences diferents a la teva, àmpliament sí, de quines religions has conegut o coneixes persones amb creences diferents de la, de la, de la teva, bueno, aquí sí que era allò fer creuetes, eh? conec gent, catòlics, conec musulmans, conec protestants, etc. teniu les dades en pantalla, Actualment, quants dels meus amics, ara no és coneixes, ara et faig comptar, és a dir, pensa una mica els teus amics i, i, i concretem, no? Bueno, ja, ja, ja no tant, potser no, però eh, sí, la gent diu que sí, que, que, que en coneix. Percepció de llibertat religiosa. Fins a quin punt està d'acord que diferents grups religiosos puguin obrir centres de culte? La resposta majoritària és que sí, la gent té assumit que això és... Eh, quelcom o que hauria de ser natural, normal en quin grau considera que el dret a la llibertat religiosa està garantit a Catalunya de manera molt, molt, molt majoritària la gent creu que sí que garantim entre tots aquest dret eh, fonamental acceptació de la diversitat amb independència diu de les seves pràctiques S'ha sentit discriminat alguna vegada per motius religiosos? Com podeu veure, eh, no és un problema per, per, per massa gent en el nostre país. Segons la seva opinió, entre els veïns del seu municipi, de diferents cultures o nacionalitats o, religi o, o regions, eh, perdó, religions, i aquí hi havia unes frases que havies de triar amb la que et senties més identificat. No? Gairebé no hi ha relació però ens respectem, hi ha bona relació i si hi ha algun problema el sabem resoldre, hi ha tensió i fins i tot hostilitat. Bé, doncs eh, tenim una societat, tenim uns municipis, tenim unes ciutats on de manera majoritària això no es percep de manera conflictiva. La diversitat de manera molt majoritària la ciutadania no la percep de manera conflictiva amb quina de les següents afirmacions està més d'acord? La, la presència de persones creients d'altres religions i aquí venien les opcions enriqueix la vida del país en posen en perill la manera de ser de, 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 fer de, del, del país no, més indiferent no? Bueno, doncs majoritàriament la gent considera que la diversitat enriqueix Una pregunta sobre fins a quin punt tenir aquests centres de culte que abans més de manera genèrica preguntàvem, tenir-los a prop de casa molestaria o no molestaria? Bé, bueno, majoritàriament la gent diu que no. Jo us he de dir que aquesta pregunta gairebé no era partidari de fer-la, no? perquè són d'aquelles que després els que gestionem una mica el dia a dia sabem que les coses no són, no són tan, tan favorables. No? Però vaja, és una pregunta que s'acostuma a fer amb treballs d'aquest Estil, tant a la resta de l'Estat com a la resta d'Europa els resultats són aquests, tal com apareixen aquí no hi ha cuina les enquestes sempre parlen de les cuines us asseguro que el document del Centre d'Estudis d'Opinió tal com eh, ens el van lliurar està penjat íntegrament a la plana web com us he ensenyat bé, acabant-hi sobre polítiques públiques considero que les institucions i les confessions haurien de col·laborar sí o no, més o no, del, del que estan col·laborant eh, més o igual menys, penso que és interessant, majoritàriament doncs, tant o més del que estan col·laborant, penso que és interessant considera que és important que les administracions impulsin el diàleg impulsin la, la, a vegades se'ns retreu eh, a l'administració o a les administracions que ens dediquem al diàleg, no, no que no, que no, ens, que no ens confonguem. Evidentment, a les administracions no ens toca fer diàleg interreligiós. El diàleg el faran les religions. El que preguntava més si la gent creu que és interessant impulsar aquest diàleg. Eh? Àmpliament majoritari, la gent creu que sí, entre els que ho diuen que és molt important o bastant important, doncs és majoritàriament els que diuen que sí. Considera que és important que les diferents confessions cooperin, ara ja no és entre els governs i les confessions, entre les confessions àmpliament majoritària els que creuen que sí, que s'ha de col·laborar que les confessions han de col·laborar i aquí hi havia també unes frases en les que el, el ciutadà havia de dir sí o no si estava més aviat d'acord o no allò sobre Déu, sabeu, puntuar no sé si es llegeix o no la primera diu que l'alcalde o l'alcaldessa es reuneixi habitualment amb els responsables, els representants de les confessions religioses. Doncs àmpliament creu la ciutadania que sí. Que l'Ajuntament consulti a les confessions, els representants, aquells temes que els siguin doncs, doncs estrictament d'interès, també. Que l'Ajuntament informi a les confessions sobre drets i obligacions, àmpliament, molt àmpliament, que sí. Que l'alcalde o l'alcaldessa o els regidors acudeixin habitualment en aquells actes de les diverses confessions, allà on els convidin, evidentment, allà on els convidin, també és un debat que periòdicament apareix en els mitjans també del país, bueno, doncs la ciutadania no ho, veu, no ho veu estrany. Si em conviden, eh, doncs... Ai, perdó. Considera que hauria d'estar permès o prohibit o li és indiferent que els creients de les diverses religions duguin a terme de manera esporàdica activitats com concerts o distribució d'informació a la via pública. Aquí parlem, hi ha dues diapositives sobre utilitzar la via pública o els espais públics per part de les confessions. Bé, la via pública, veieu que no, no és... Eh, eh no, arriba, no arribaria a l'aprovat, per entendre'ns. Eh? La següent, en canvi, parlem sobre espais. Diu, està a favor de que els ajuntaments cedeixin puntualment equipaments públics. És a dir, eh, escolteu, un centre cívic eh, una, un pavelló esportiu eh, equipaments eh, públics, municipals si estan d'acord que es puguin cedir a les entitats religioses aquí sí, aquí no hi ha dubte eh? ja veieu que el verd arriba més enllà del 70% molt de pressa, molt de pressa molt de pressa i potser m'he allargat massa encara però insisteixo, dos instruments eh, aquest és el web de la Direcció General, dos instruments, us, us deia, per acostar-nos, per conèixer aquesta diversitat, perquè a partir d'aquest coneixement, d'on es reuneixen, d'on són, de quina, de quina és la distribució arreu del país i de les pròpies confessions i què pensa la ciutadania sobre les confessions, això és el que ens permet, com a direcció general, poder dur a terme les nostres eh, actuacions en aquest web que us convido realment a entrar-hi, a part d'aquests dos instruments, hi trobaríeu molta, molta, molta documentació, informació, publicacions, etc. Dit això, ara és el torn de la doctora Elena de Boton, amb molt de gust, quan vulguis.